vamos a triunfar, avanzan ya banderas de unidad y tú vendrás marchando junto a mí y así verás tu canto y tu bandera florecer, la luz de un rojo amanecer anuncia ya la vida que vendrá, de pie marchar que el pueblo va a triunfar, será. Entenem que és obligació de les administracions el Consell que tota la ciutadania tinga clar que per a traslladar a les generacions posteriors aquests valors democràtics és important no perdre la memòria històrica. I per a no perdre la memòria històrica que tots aquells símbols i tots aquells reflexes del règim anterior siguin eliminats. No sols per una qüestió espanyola, no sols per una qüestió que es va o que va succeir a l'estat espanyol fruit d'aquesta guerra civil com a resultat de l'alçament militar contra el govern democràtic de la República, sinó perquè així s'ha fet en la totalitat dels països. D'una manera concreta, es tracta de garantir que a la nostra ciutat, igual que a la resta de les ciutats espanyoles, no hi hagi cap element, carrer, simbologia, estàtues o altres, que jo no recordo persones que van estar autores directes de fets que suposen greus violacions de drets humans en el nostre país en el període de 1939 a 1975. En aquest sentit, volem aprofitar l'anomenada Llei de la Memòria Històrica, aprovada ja fa 5 anys, perquè aquesta estableix mesures en favor dels que van patir persecució o violència de la Guerra Civil, concretament la dictadura 15.1, que diu el següent: les administracions públiques prendran les mesures oportunes per a retirar escuts, insígnies, plaques i altres objectes o esments commemoratius d'exaltació personal o col·lectiva de la República de la Guerra Civil, que vol és, de forma modesta, ficar un final a que no hauria de ser un debat entre forces democràtiques, a que no hauria de ser un debat entre demòcrates, sinó simplement de forma, com dia, humil, a col·laborar al màxim a que tot el que suposa el record d'un passat molt dolorós per als que van patir la persecució, i parle també, òbviament, com a Esquerra Unida, i el que suposa la nostra memòria històrica particular, que la van patir d'una forma molt concreta, des d'afusellaments, empresonaments i exili, que això tenga aquest laboratori permanent històric per al consens, per la democràcia, per tots nosaltres i, si em permet, també per la memòria de tots aquells i aquelles que van patir la dictadura. Per tant, gràcies. Patria cubrirán su paso ya anuncia el porvenir, de pie cantar que el pueblo va a triunfar, millones ya imponen la verdad. Y ahora el pueblo que se alza en la lucha con voz de gigante.